L'última vegada em vaig oblidar de demanar-te una cosa molt important per Catalunya. Otra cosa, pero vamos a ver. Prometí pagarte 700 kilos y además dije que podíais endeudaros todavía más. ¿Qué más quieres? És una cosa que necessitem per no quedar-nos enrere. Clau pel futur de Catalunya. Innegociable. Vamos a ver, ¿de qué se trata? Una merda punxada en un pal. Perdó? Escolta'm, ja sé que sona estrany, però Catalunya no pot avançar com a nació si no ens concedeixes una merda punxada en un pal. Però una mierda, mierda. Així, pinxada en un palo. Tal qual. Tal qual. Bueno, pues, si solo se trata de esto... Gràcies, ZP. Artur. Adiós. Yo que pensaba ofrecerle el concierto económico. Dantesco, horripilante, atroz, trato de favor para Cataluña. Vean estas imágenes en las que Rodríguez Zapatero entrega a Artur Mas una mierda pinchada en un palo. Ante tal despropósito, los ciudadanos españoles han salido a la calle para reclamar los mismos privilegios que Zapatero concede a Cataluña. ¡Mierda pa' Madrid! Las reacciones de los presidentes autonómicos no se han hecho esperar. Yo no la sé para qué quieren una mierda los catalanes, pero cuidado, que si la piden será por algo. Por lo tanto, Madrid también quiere su mierda. ¡Madrid quiere su mierda! ¡Madrid quiere su mierda! ¡Madrid quiere su mierda! Si Catalunya té una merda, València també, però una merda valenciana, perquè merda en valencià se diu merda, i no merda com en català. Merda pa València! Merda pa València! Merda pa València! La comunidad de Cantabria no aceptará ningún tipo de trato discriminatorio. Bueno, vamos a ver, en España... O hay mierda para todos, o no hay mierda. Cantabria exige su mierda. Faltaría más, coño. Tenies raó, Cerillo. Ha colat. Només falta que Catalunya demani una cosa perquè tots la vulguin. Et vaig dir que si ho fèiem en Zapatero acabaria donant merda a tothom. O sigui que vinga, va, afluixa els 100 euros. Bé, bé, però s'ha de reconèixer que la meva actuació mereix un Òscar. Javier Bardem català! Gràcies. Sí, però una aposta és una aposta. Vinga, els 100 euros. Vinga. Tot i que també et vaig dir que si nosaltres demanàvem una merda, l'Esperanza en demanaria dues. Porta cap aquí, Cerillo. Això sí que és una bona font d'ingressos i no el que feia amb mantilla. Mira, vaig a trucar-li i dir-li que és un carallot. Sí, perdó. Sí, qui, jo? Ai, moltes gràcies. Ah, que carallot és dolent. Escolta, et deixo que tinc feina, eh? Vinga, gràcies.